Gemma, què tens que explicar-nos? Què porta el teu tub d'assaig d'avui? Doncs avui, curiosament, d'un llibre que demà es presenta a la setmana, aquestes coses que passen, que és Càlcul de metàfores de Lluís Nacenta. És sobre la intel·ligència artificial. Es presenta a la setmana i es presenta en aquest mateix espai. Aquí mateix? Ah, mira quina gràcia. Doncs volia fer 4 punts sobre el llibre i si això ens porta a alguna conversa, alguna cosa, doncs millor, perquè potser es fa una mica pesat que jo llegeixi. El que passa que tu vas començant vaig més segura si llegeixo. Doncs començo per una altra autora, de fet. Fa pocs dies l'escriptora Marta Rojals proposava en un article a VilaWeb que entrés al refranyer la dita "Cap dia sense una notícia sobre la IA". Crec que no sóc l'única perquè aquesta relació amb la intel·ligència artificial, que ja en podem dir relació, en canvi no diríem que tenim una relació amb el Google Maps o amb la màquina de cafè, crec, potser sí, pel matí, és ambivalent, és una relació ambivalent, no? Ens atrau i ens repel, ens inquieta i ens fascina. L'assaig Càlcul de metàfores de Lluís Nacenta, editat per la Magrana aquest passat mes de maig, ens il·lumina una mica aquest embolic des de la vessant positiva i esperançadora, especialment pel que fa al coneixement humà. No entra tant ell en el que podríem dir aspecte psicològic, el seu ús com a divan, com a terapeuta, que seria del que parla la Marta Rojals. I després, per una altra banda, que em vaig comprar la setmana també, La revolució inevitable de Genís Roca, ahir o abans d'ahir, que és curtet, ja m'he llegit, parla de la IA més aviat enfocada en el tema laboral i com a societat. Si ens ajuda a la feina o ens substituirà, tot aquest tema també, que també és una preocupació, que per una banda dius que bé, per l'altra no tan bé, i que ell explica molt bé. També el recomano molt, aquest assaig curt d'Ara Llibres. Llavors tornem a l'assaig de Lluís Nacenta. La intel·ligència artificial, i per això el títol del llibre és tan bonic, i per això me'l vaig comprar, calcula metàfores, literalment. Què vol dir això? Més o menys, què vol dir? Intento explicar. Doncs que la IA és una unió feliç entre les lletres i les ciències, les que ens feien triar a l'institut i fan triar encara bastant. És una unió entre la metàfora i l'estadística, i que també s'uneix a la festa la teoria quàntica. Aquí he de dir que m'he perdut una mica, però que va en la línia del misteri, de la incertesa, la incertesa de la mecànica quàntica, que acosta una mica la teoria quàntica al llenguatge literari. Estem en aquesta confluència de llenguatges. I d'aquí l'autor, Lluís Nacenta, n'extreu 2 lectures. Una, que ja no té sentit aquesta separació radical entre tecnociències i humanitats, i l'altra va una mica més enllà, és més agosarada, i cito directament. Diu, la IA és l'oportunitat inaudita de reconstruir un sistema de valors comunicants entre tradicions que fins ara s'han donat l'esquena per descobrir una nova forma de coneixement, complexa, múltiple i políglota, però englobadora i coherent. Llavors em sembla molt suggerent aquesta mirada complexa i múltiple del coneixement humà. I de fet el mateix autor la té aquesta mirada, perquè si mires el seu currículum una mica, la seva biografia, doncs és matemàtic, investigador, professor universitari, comissari d'exposicions, gestor cultural, escriptor, músic. I suposo que això també li fa veure aquesta confluència que és molt potent, la confluència de mirades. I també ens diu que aquesta tecnologia no ens hauria d'espantar perquè és evident, i potser tan evident que no ens adonem, que l'hem creada nosaltres, aquesta tecnologia. I diu, no hauria d'espantar-nos més del que ens espantem de nosaltres mateixos, que també. I això em porta a una altra tendència humana que ens enllaça amb el tema psicològic del qual parlava Marta Rojals, que és la tendència a personificar, a fer persones. Això en parla Nietzsche, en parla Daniel Dennett, en parla un munt de filòsofs.
que tenim aquesta tendència, igual que personificaven els nostres avantpassats la natura, no? Nosaltres personifiquem les màquines. Tenim aquesta tendència de veure una personeta allà dins. No? És aquesta retòrica del xat GPT, que no tenen el Google Maps o la màquina de cafè, que ens fa oblidar que està programat perquè passem el major temps possible amb ell, amb la màquina. I mentre ens va oferint respostes i propostes de respostes bastant pilotes, no? Que sovint ens van molt bé, també, no ho negarem, però és allò que... I ara no voldràs que t'ensenyis, i ara no voldràs que... Però és que els models generatius del llenguatge són indiferents a la veritat, com diu Nacenta, o sigui, no saben què estan dient, no? I també podem afegir nosaltres el nostre estat d'ànim, totalment indiferents. La Marta Rojals, per això, recull l'opinió dels experts i ens diu que l'addicció a les xarxes socials pot ser una anècdota al costat de la dependència dels amics artificials. Llavors ella diu que es tracta de fer jugar una mica la tecnologia a favor nostre i que els organismes públics entrenin xats fiables d'assistència i suport a la salut mental perquè ja estem fent tard, perquè dona una dada i és que una de cada 4 noies entre 17 i 21 anys, tenen el xat GPT de confident habitual. Una de cada 4 amb un estudi, no sé, no he anat tampoc he investigat gaire més, però... I, bueno, res, ja per acabar, diríem que tant pel que fa al coneixement com al tema aquest psicològic, hi ha espai per i laboral, si voleu, hi ha espai per l'optimisme, però hem de controlar, s'ha de controlar, no? Que l'equivalent a l'àmbit públic seria regular, no? Controlar, regular, saber parar. Una mica com quan sortíem de festa, no? De joves, perquè jo mateixa, que he deixat enrere fa molt de temps la franja dels 17 als 21 anys d'aquestes noies, de vegades m'he d'obligar a parar, a donar les gràcies al xat, perquè sóc amable i el personifico també, clicar l'ok aquell, la maneta aquella, i sortir a fer un tomb. Ja està, fins aquí.